I a continuació ens parlarà el Rolando D'Alessandro, que és de la plataforma Rereguarda en Moviment. Bueno, jo sí que seré breu, endavant. Gràcies. Seré breu i no seré gens tècnic. Rereguarda en Moviment es va crear fa un any, més o menys, en resposta a la criminalització, diguem-ne, dels moviments socials en general. Perquè aquí està la gràcia, és a dir, no només nosaltres posem les víctimes, és a dir, posem les víctimes dels desnonaments, posem les víctimes dels acomiadaments, posem les víctimes, diguem-ne, la gent que se suïcida de les bosses de pobresa, posem les víctimes de les manifestacions, això, però a sobre estem criminalitzats. O sigui, avui dia la línia vermella que realment es vol des del poder que no es traspassi és la de l'eficàcia. Se'ns tolera mentre siguem innocus. En el moment que perdem, diguem-ne, la nostra lluita, perden el rasgo d'innocuitat, ja es tillen de violenta. I aquí volia fer una breu reflexió, perquè jo crec que vam fer un error com a societats, diguem-ne, que es van creure lo de la democràcia ja fa moltes dècades, en el fet de que realment una democràcia podia funcionar sense violència. És a dir, que la policia podia actuar com algú objectiu que ajudava a solucionar conflictes, a mediar els conflictes. Va ser un crasso error i avui ens ho estan demostrant cada vegada més. Jo, amb la Gemma, que m'ha agradat moltíssim la seva exposició, no comparteixo una visió. Jo crec que no hi ha ni desídia ni de desconeixement. És el que volen. És a dir, és una... diguem-ne, no una estratègia policial, és una estratègia política. La policia ha de fer por, ha de tornar a fer por. El Puig ho va dir, i no ho va dir això com una bravuconada, ho va dir com a projecte polític. La policia ha de servir per mantenir l'ordre que ells entenen. Què entenen per ordre? L'estatu quo. És a dir, que es pugui continuar desnonant, que es pugui continuar acomiadant, que es puguin, diguem-ne, gestionar el capital tal com s'està fent en aquests moments. Llavors, en aquest context, llavors tot s'explica l'ús desproporcional de la força, s'expliquen moltíssimes coses. S'han citat aquí diversos casos. Jo pensava recordar lo del 27M, que ha iniciat aquest cicle de lluita, no? Tothom ho ha vist. És que no cal parlar-ne. Vull dir, o sigui, tothom va veure de quina banda venia la violència. I tanmateix, els violents, segons, diguem-ne, jutges i segons molta premsa i segons la policia, continuem sent nosaltres. Gent que va tenir fractures, que va patir, diguem-ne, traumes diversos, titllada com a violenta. El 15 de juny, al Parlament, allà pot haver hagut, jo dic, maleducació en alguns casos, però no va haver-hi violència per part nostra. De nou, la violència va ser tota per part d'ells. Manifestacions on llançar uns ous, fer una pintada, estillat d'acte violent. És a dir, ens vam equivocar en el moment que vam admetre treure del nostre bagatge, del nostre arsenal de lluites, la violència, ens vam equivocar perquè no vam definir la violència i vam deixar la definició a ells. I ells l'estan utilitzant amb molta mestria, no amb ingenuïtat, ni amb desconeixement, ni amb, no sé, desídia. Llavors, jo crec que davant d'això s'ha de resituar el discurs unes dècades enrere. Abans tothom en aquest país sabia per què servien els grisos, sabia que responien perfectament a un règim determinat i sabia que, per tant, la lluita contra els grisos era una part de la lluita contra el poder en el seu conjunt. I articulaven missatges polítics, campanyes polítiques adequades, o que es pensaven adequades. En aquell moment hi havia l'eslògan llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, no? O sigui, o altres, no? Doncs avui dia hem de recuperar potser alguns d'aquests eslògans. Per exemple, l'amnistia. O sigui, borrón y cuenta nueva, ja està bé. Tenim desenes, centenars de persones que estan enjuiciades, encausades amb acusacions absurdes, demanant penes increïbles per fets ridículs. O sigui, doncs és prioritari pactar una amnistia o conquerir una amnistia. Les multes, hi ha centenars, milers de persones que han patit multes pel fet simple de sortir al carrer, doncs per exercir aquests drets fonamentals. Doncs, bueno, és necessari que hi hagi revocació de tot això i hem de lluitar per això. Dissolució de la Brimo, hem de dir clarament, no volem policiar les nostres manifestacions. Nosaltres sabem autogestionar-nos. Que trenquin algun aparador ens pot agradar o menys, però això en aquest moment no es considera una cosa prioritària i com a societat no es considera una cosa prioritària. Per tant, que es fiquen a les butxaques les seves prioritats, diguem-ne, i nosaltres reconquerim les nostres.
I després, evidentment, eliminació de les armes. Però tot això jo crec que és inútil, diguem-ne, demanar-li amb ells. És inútil fins i tot, diguem-ne, portar-la a tribunals. Perdó, Jaume, on estàs? Però això ha de sorgir de moviments populars, moviments de massa socials, que integrin totes aquestes demandes i que facin les pressions amb els mitjans que es consideren oportuns nostres. Una de les coses que s'ha intentat criminalitzar d'una de les iniciatives de la nostra plataforma va ser un taller, un seminari que es deia com es defensem a les manifestacions, que era una cosa més aviat innocent, perquè es consisteix en explicar com funciona la policia i, per tant, com a mínim, saber a què t'enfrontes quan vas al carrer. No? Bueno, això els ha provocat moltes molèsties i han reaccionat via mitjans afins, tipus Telecinco o El País, o via, diguem-ne, directament control o comunicats, la policia em refereixo, perquè els hi preocupa tot empoderament per part nostra en aquest sentit. Perquè imagineu-vos que un dia decidim que en tenim prou i que ens organitzem per fer-los fora de les nostres manifestacions, cosa que estem legitimats a fer. I ja ho sé que dient això ja entro en un terreny relliscós avui dia, però jo crec que hi hem d'entrar. Ja està bé, nosaltres som l'ordre públic, el nostre ordre és l'ordre públic. El seu és violència, és pura violència i brutalitat. I això l'hem de deixar ben clar. Acabaré només dient una cosa, que recordant un amic de fa molts anys, jo he dit que seré breu i compleixo, doncs fa molts anys un amic meu em va dir: és molt dura la lluita contra gent que sap torturar, i crec que això hem de tornar a pensar-hi. Ja està.